Aquesta casa, en Joan Bassa la va construir amb els diners que havia fet a Cuba, per això dèiem que és una casa d'americano, i és la casa de la família Bassa Roques, en aquí vivia ell amb la seva dona i els seus fills. Llavors, ara és una casa que s'ha restaurat, que hi ha algun element que ha canviat, per exemple, allà on estem ara és allà on hi havia la cuina, és un centre social i cultural de Llofriu, però que manté moltes coses del que era la casa antiga. Trobem encara espais, trobem terres, trobem grafitis a les parets i trobem escrits de la família que encara podem trobar aquest sabor de casa viscuda. A part, la gent de Llofriu també hi troba els records de l'escola, perquè aquesta casa durant un temps ha estat l'escola de Llofriu. Llavors, ens interessava poder explicar el seu centre social i cultural, poder explicar que no es perdés el record de la família, el record de la seva relació amb Amèrica, tant amb Cuba, aquesta relació inicial, aquesta migració del pare, com després la migració dels fills, que varen anar a l'Argentina. I poder explicar aquests temes econòmics, que va portar, per exemple, aquesta anada a treballar a Cuba de la generació del pare, i després els temes econòmics i culturals dels fills, perquè ells varen fer un pont entre Catalunya i l'Argentina. Ells publicaven aquí sobre temes argentins i en allà escrivien i presentaven fotografies a les publicacions d'allà de Llofriu, de Sant Sebastià i temes catalans. Llavors hem volgut explicar una mica tot això en aquesta casa. I a la vegada, doncs, ser el primer dels 15 punts d'interès que s'han pensat com a punts que podem explicar per explicar la relació de Palafrugell amb Amèrica. N'hi ha més, però aquests 15 semblava que eren els més curiosos, els que també per permetre fer una visita, una ruta, doncs tenien més sentit. I això, al març, amb el llibre i els folletons que es presentaran, doncs hi haurà l'ocasió d'explicar-la i de fer-la ja. Aquest tema dels americanos, hi ha molt a trobar i ofereix moltes explicacions a coses que potser hi ha preguntes que ni t'has arribat a posar. Però es veu, o sigui, una vegada en una reunió que vam fer va venir l'Universitat de Barcelona, que també estaven molt interessats en aquest tema, i es veu que va anar quedant així una miqueta arraconat per lo políticament poc correcte que representava que moltes d'aquestes fortunes haguessin estat tan vinculades amb el comerç d'esclaus, no, també. Llavors, esclau, era una cosa que s'anava dilatant en el temps, però vull dir, ja som prou grans ara com per començar-ne a parlar obertament i a considerar, doncs, tot el tema, la seva extensió, que és molt i molt interessant i que té molt de positiu. Ja, vull dir, cada dia es tenen sorpreses, per exemple, i trobes gent des del punt de vista humà com des del punt de vista més, no sé jo, arquitectònic o el que sigui, perquè hem descobert, per exemple, ara com a anècdota, un senyor que va anar allà i va fer una gran fortuna a base de fabricar carquinyolis. Em sembla que això era l'Argentina. Vull dir que són temes tan saborosos que no te'n cansaries mai d'anar-los mirant i llegint. La ruta, que tindrà diversos punts, que passa per Palafrugell, passa per Calella i passarà també, acabarà a Sant Sebastià. Perquè d'alguna manera, doncs, hem anat trobant i hem anat posant de manifest tots aquests punts, elements que pots fer referència als americanos. O sigui, el poble en pots fer moltes lectures, no? Allò, segons el mirall o segons el vidre amb què el mires. És com si posessis una placa i tot ho miressis amb sentit americano. Llavors, esclar, vull dir, hi vas trobant sempre, és una nova visió, és un enriquiment pel poble i és, bueno, em sembla que tothom se'n dona compte que és molt interessant. A més, aquí tenim aquesta casa com a punt d'inici, que l'Ajuntament ja hi va invertir molt en la seva restauració i és un punt, doncs, fantàstic per iniciar la ruta que es presentarà al març.